Què passa, Bigfoots? Com esteu? Espero que estigueu molt bé. Avui farem una recepta d'aquestes de luxe, de bones, d'espectacle. Avui, per això, podem ferir sensibilitats. I això us dic molt de veritat. Avui farem un arròs de llamàntol. I utilitzarem aquest llamàntol que tenim aquí tan espectacular. Primer de tot anem a fer la feina difícil, que és el sacrifici d'aquest pobre bitxito. Ens oferirà tots aquests sabors i tot el gust, vale? Valdrà la pena. Salem Manolo cap a l'olla. Vinga, començarem calentant ja l'olla, amb l'olla que vagi escalfant-se, i anirem al lío. Vinga, podeu agafar un drap, podeu agafar el que millor us vagi. Vale? Primer separem el cap de la cua i després, ràpidament, sense allargar-nos gaire, vale? Li fem un tall aquí al mig. Vinga, i el partim per la meitat. Molt bé, ja ho tenim. Vinga. I el que fem és traiem aquests plastiquets, que són els que ens aguanten les pinces, sobretot perquè no es facin maleis, i cap a dins. Bitxito, cap a dins. Manolo, cap a dins. I la cua la tallarem en dos parts. Sí, dos parts i cap a dins. Vinga, i el que farem és, tot això és rostir-ho, vale? Marcar-ho bé aquí a la nostra cassola. Recollim tots aquests sucs, que són el que ens donen molt de gust. Mentre anem marcant tot el nostre llamàntol. Anem picant la ceba. Picarem la ceba ben petiteta. Aquesta recepta us haig de dir que és una recepta que es feia amb llagosta i es feia per tot el Gironès, la costa del Girona. Vale? Però el pressupost és el que era, la veritat. I realment ahir vaig anar a comprar i em van oferir aquest llamàntol i mira, vaig pensar que seria una bona opció per fer-se un arrosset bo. Vinga, guardem el nostre llamàntol. Veieu que ja ha canviat de color. Aquí tenim ja, a la nostra olla, tenim uns gustos espectaculars. Espectaculars. Cap a dins. És bastanta ceba, eh? Mentre fem la nostra ceba, anem al pas següent. Anem a tallar el pebrot. He agafat un pebrot italià. Podeu agafar un pebrot verd d'aquests més grossos, el que us vagi millor. Però aquests m'agraden molt perquè tenen un gust més suau. Vinga, ara que tinc la ceba ja, com ja ha agafat una miqueta que no està tan tersa, ja està una mica transparent, ja mireu que està com... ha canviat una miqueta el color, vale? Ara ja podem tirar-li el nostre pebrot. Molt bé, i mentre fem el pebrot, seguim. Anem fent més passos que necessitem. Vale, agafarem tomàquets. Vale? En aquest cas, tomàquets madurs. Vale? Aquests tomàquets. Vale? I el que farem és ratllar-lo. N'agafarem 4. Vale? Si hem fet 2 cebes, doncs 4 tomàquets. I el ratllem. Normalment aquestes receptes no porten tant de tomàquet. Quan fem un sofregit, el tomàquet realment el deixem en segona banda. O sigui, té poquet tomàquet un sofregit. Si féssim un sofregit normal, doncs potser faríem servir 2 cebes per un tomàquet. En aquest cas estem fent servir molt tomàquet. Per la recepta aquesta, realment, són receptes que es feien a la barca. Eren receptes molt simples i molt fàcils
i amb productes que tenien els pescadors. Perquè aquesta recepta, quasi totes les receptes que tenim al nostre recetari que porten llagosta, en el fons, llamanto no, llagosta, és perquè són receptes de pescadors. Abans els pescadors, quan pescaven una llagosta, per ells era una vale? Realment no els servia de res, perquè ningú es menjava la llagosta. I llavors se la fotien ells. Tot allò que no es podia vendre, doncs ho fotien ells. I en aquest cas, les llagostes i tots aquests peixos així, com espines i sos, es feien ells al menjar de ranxo a la barca. I per això hi ha tantes receptes en pescadors que tenen llagosta. No és perquè anessin sobrats, sinó perquè són modes, i en aquella època, doncs, ningú menjava llagosta. I per això també trobem que no són grans elaboracions ni són amb grans productes. Són productes sempre bastant bàsics, patata, tomàquet, ceba, pebrot, coses que es poguessin transportar bé, i coccions realment bastant curtes, perquè ells el que feien era ho tiraven allà tot, anaven fent la seva feina i quan no estava menjaven, però no podien estar dedicar-li molt i molt de temps. Mira, just abans de tirar el tomàquet el que farem és tirar-li una mica de vi blanc. Pot ser vi blanc, pot ser vi ranci, pot ser un conyac, pot ser el que tingueu. Vinga, mentre se'ns acaba d'evaporar el nostre alcohol, xafem un all i el piquem. Bastonets. L'all no el piqueu molt, veieu? No el piqueu molt perquè així no s'escrema. 2 voltetes. És el moment de posar tot el nostre tomàquet. Veieu que és molt tomàquet, Doncs ara el que volem és que perdi tota aquesta aigua, que tota aquesta aigua s'evapori de la nostra cassola, que ens quedi algo concentradet. Aquest moment que tenim d'evaporació de tota aquesta aigua, us parlaré de l'arròs. He fet un vídeo que us el deixo en els comentaris o aquí, per aquí dalt, aquí, que parla de diferents arrossos. En aquest cas us parlaré avui del marisma. Marisma és un arròs, una varietat d'arròs que es fa al delta de l'Ebre. Concretament aquest es fa a l'illa de Buda. L'illa de Buda està protegida, no es pot accedir, només els que feinegen. I realment és un indret espectacular per l'arròs. I aquesta varietat és molt, molt i molt xula per fer arrossos caldosos. Realment jo no la coneixia fins que vaig anar al delta de l'Ebre i em van parlar, en un restaurant em van parlar d'aquesta varietat, i quan vaig descobrir aquesta varietat és que em vaig enamorar, i realment tots els caldosos, tots els melosos, inclús els risottos, els faig amb marisma. Inclús l'arròs bullit, un dia que menges arròs bullit, que tens la panxa així, o perquè t'agrada arròs bullit, arròs marisma. O sigui que us volia compartir us volia compartir amb vosaltres aquesta varietat d'arròs, que la veritat m'agrada molt. Cocció són uns 15 minuts, aproximadament, i aquí em diu que hem de reposar després uns 5 minutets. O sigui, en total seran uns 20 minuts des que tira l'arròs fins que ho mengem. Això depèn també del repòs que us agradi més o menys. Veus, 13-15 minuts, si el volem melosos o caldosos. Mira, i aquí també ens indica la quantitat que necessitem per fer el nostre arròs caldós. Com que el volem caldós, aquí ens diu que necessitem 4 parts de líquid, en aquest cas de caldo, per cada una arròs. Això vol dir que si posem una tassa d'arròs necessitem 4 de caldo. Fantàstic. Si el volguéssim fer més melós, llavors serien 2 tasses i mitja per cada una d'arròs. Molt bé, doncs ja ho tenim. Arròs, marisma, apunteu-ho. Marisma. Mireu, aquest és l'arròs. No sé si s'aprecia bé. És un arròs com allargat, blanc, amb una punteta així com més blanca. I és un arròs que no creix exageradament. Tots els nostres líquids ja es van evaporant. Vinga, tinc el foc una mica alt, per això hem d'estar una mica al lloro. Hem d'estar sofregit així. No és un sofregit fos, d'aquests dels que també m'ha agradat molt a mi, d'aquests de baixar molt la ceba i que estigui molt fosca i tal. No, és un sofregidet
més que res com si fos una salsa. Vale? Us en recordeu d'aquest líquid que ens ha deixat el llamàntol? Doncs també el tirarem ara cap a dins. Aquí no es desaprofita res. Totes aquestes cosetes són gustets que li anem afegint al nostre arròs, que sembla insignificant perquè és poqueta cosa i tal, però tot això és un potenciador extra de gust. Ja anem a fer aquestes coses que a mi també m'agrada molt, que no està a la recepta, ja us ho dic ara, vale? Si no és tirar-li una mica de pebre vermell. Vale? No en tirem gaire avui, vale? Una miqueta de pebre vermell i li donem 2 voltetes. I perquè no se'ns cremi, tot i que hi ha una mica de líquid aquí, li tirem un palet d'aquest caldo, que també ens ajudarà a concentrar més gustos. Molt bé, ja tenim aquest sofregit amb aquesta textura tan espectacular. Buah, quin escàndol, eh? Buah. Fa una olor... Vinga. En aquest moment de tirar l'arròs. Podeu tirar l'arròs ara o tirar el líquid i tirar l'arròs. A mi m'agrada molt tirar primer l'arròs, nacarar-lo, que és això que estem fent, donar-li unes voltetes, vale? I després tirar el caldo. En caldosos potser és més indiferent, però realment a mi m'agrada molt. A mi m'agrada molt nacarar primer l'arròs, vale? Perquè crea una pel·lícula que després l'absorció és molt millor. Ja que ja tinc aquest caldo bullint, ja està, ja comença a aixecar-se cap a dins. Una volteta. Molt bé, i a la que arrenqui el bull, que ara quasi ja està, vale? Calcularem, doncs això, uns 15 minuts. Vale? 15 minuts, l'apartem del foc. Això serà la cocció total, però abans de que acabin aquests 15 minuts, farem 2 cosetes més encara. O sigui que va, deixem que passin uns 7, cada que passin els 7, li afegim una altra coseta. Us he dit que faríem una altra cosa, però aquest plat no ho porta, però és que sóc molt fan i farem una picadeta. Una picadeta amb una mica de safrà, vale? Posarem uns brins de safrà, vale? Mira, poso tot, uns brins de safrà, posarem unes ametlles, unes avellanes, què més per aquí? Tinc uns palets de pa, que estan una mica secs, també tinc uns pinyonets i unes avellanes, tot cap a dins. I ho picarem. Mireu la picadeta amb aquesta textura. Fantàstic. Però és que a més també li afegirem una altra cosa, que la recepta original tampoc hi és, vale? Que és una miqueta de carn d'anyora. Vale? Aquesta carn d'anyora, vale? Que és tan espectacular de gust. I li posarem ara la carn d'anyora. Molt bé, doncs han passat aquests 7 minutets, estem a meitat de cocció, vale? I és moment de tornar al protagonista, que l'havíem deixat aquí abandonat. Ara, aquest protagonista entra aquí dins, una altra vegada en joc. Però abans de tornar-lo a posar, li donarem un cop a les pinces, perquè aquest gust de totes les pinces també ens l'aporti. Vinga, i cap a dins. I aquests trossets de llamàntol també, i aquesta poteta també, i els sucs, tot cap a dins. Quin espectacle. Vinga, va, que això ja comença a fer una flaire que m'emociona. Vinga, doncs ja estem aquí a meitat de cocció. Molt bé, falten 2 minutets per poder parar el foc i fer aquest reposet. Vale? Moment de la nostra picada. No la tirarem tota, però farem com una culleradeta bona i una mica més. Vale. Farem una remenadeta. Quin escàndol, quina olor, Bueno, va, esperarem aquests 2 minutets més 5 minuts de repòs. I ja podem servir, emplatar, disfrutar. I veurem què passa. Arròs caldós de llamàntol. Quin espectacle! Uau, mireu.
Mireu quin espectacle. Fa una olor que és un escàndol. Mireu quina textura. Si us agrada més caldós, més caldo. Si us agrada una miqueta menys caldós, doncs un palet menys de caldo. Vale? Però jo crec que així està fantàstic. Oh! Bo! Bo! És d'un plat d'aquests que no puc parar de menjar. És un escàndol. Té un gust, un sabor... Buah, hem aconseguit marcar tots els sabors, que tots els sabors estiguin aquí. És un plat fantàstic, rodonet, boníssim. Bo! Brutal. Big Foods. Oh! No ho segueixo menjant. Ens veiem en pròxims vídeos. O sigui que, salut i teca. Sigueu feliços. Adéu, adéu, adéu.